Bueno, jo una de les experiències i situacions que m'han enamorat més del bàsquet era quan jo era més petit, que anava al Club Bàsquet Valls a veure tots els partits de l'equip LEP, que per mi eren els meus ídols. Doncs eren moments en què jo disfrutava molt i m'ho passava superbé i crec que és el que em va fer enamorar-me encara més d'aquest esport. Jo vaig començar a jugar a bàsquet perquè abans jugava al vòlei i on anava a entrenar al costat hi havia pistes de bàsquet i cada cop que anava a entrenar al vòlei hi havia gent allà entrenant i em quedava estona allà mirant com entrenava la gent i tal. Des d'allà em vaig enamorar de bàsquet i també m'agradava molt perquè era, no sé, el vòlei era més coses de saltar, i el bàsquet era una mica el mateix, mates i coses així, a mi m'agradava molt això i em vaig començar a jugar a bàsquet des d'allà. I també perquè el meu tiet jugava a bàsquet i ell també em va motivar a començar a jugar a bàsquet. I també vaig veure l'Ibaka perquè era del mateix barri que ell, la vaig veure una mica jugar i tot això em va motivar a començar a jugar a bàsquet i agradar molt el bàsquet. És una mica això. Por suerte tengo yo muchos recuerdos buenos de baloncesto y donde me enamoré de baloncesto, pero uno de los momentos más grandes para mí era debutar en la SB. Contra Betis, ahí en el pabellón Santiago Martín de Canarias y mucha gente en el pabellón y claro, mucho trabajo detrás, y aún siendo joven y muchos más años para hacer cosas, era un momento muy bonito para mí. Me'n recordo de la sensació de quan jugàvem amb l'equip del col·le, que començàvem a aprendre a jugar, a saber votar i a poc vam començar a guanyar partits. Aquesta sensació d'equip, de pinya, és una sensació que encara recordo des d'aquell temps. Pues yo me di cuenta que el baloncesto era un deporte para mí cuando fui a ver a mi padre cuando era muy chiquitín y la grada estaba muy loca, era un deporte muy emocionante y muy competitivo y desde entonces me gustó. Well, when I first started playing sports, I played baseball, soccer, and football a lot, and I didn't really play basketball at all until my mom signed me up. And when she signed me up, I hated going to practice. Every day, I could not stand practice. But once we got to our first game, I just had the time of my life, and after that, it was set in stone. Basketball was a sport for me, and ever since then, I had only played basketball. Jo em vaig enamorar del bàsquet, jo vinc d'una família molt deportista i tota la meva família sempre ha jugat de bàsquet i jo ja des de ben petit el meu pare em va apuntar a l'escola de bàsquet i des de llavors vaig saber que aquest era el meu esport. Sí que és veritat que he provat altres esports com la natació, l'atletisme, però sempre he volgut quedar-me amb el bàsquet perquè per mi ha sigut la peça fonamental que m'ha fet alliberar-me de qualsevol altres situacions. I tota la meva família sempre m'ha apoyat i ha vist que per mi el bàsquet era important i des de llavors sempre he sabut que el bàsquet era el meu amor.
reason I love basketball is because of my dad and Kobe Bryant. Growing up, watching basketball games, I used to love to watch Kobe and the way he would score. And then also growing up, my dad always having me in a basketball gym. I would always practice shooting, and I would love to hear the sound of the net when I swished it. So ever since I was young, that's how I started to love basketball, and that's why I love basketball today. Doncs jo de petit a casa separava el sofà de la finestra i doncs feia allà esmaixades i vaig trencar unes quantes cortines. Aquest va ser el motiu pel que ma mare em va baixar al club sota de casa i allà és on em vaig enamorar del bàsquet. Pues aquello ocurrió el año 2002, cuando yo tenía 7 años, iba a cumplir 8. Fue el mundial en Indianápolis de baloncesto y claro, mi país era Yugoslavia y estaban muy competitivos y llegaron a ganar el mundial aquel y yo me quedé muchas noches sin dormir por culpa de eso y pues me encontraba muy feliz y contento por aquel tiempo, entonces desde ahí empecé a enamorarme en este deporte y también porque fue una alegría para nuestro país después de mucho tiempo pasando mal por temas de guerra y de crisis, entonces aquello fue una muy buena alegría, muy grande etapa de nuestras vidas y eso. I love basketball because I grew up around the game my whole life. My dad was a coach and I just always loved the game. I loved playing with my older cousins. My older cousins played, my friends played. I was just always around the game. I just loved everything about it. As soon as I got done with my practices, I used to go down, play with the older teams, the older kids. That's when my dad coached, and I just fell in love with the games from watching it on TV. I idolized Kobe Bryant. I got players in my hometown that was real good that I looked up to, and I just always had a passion for the game. I just love everything about it. I love playing with my teammates, playing in like a family environment. I just enjoyed the game. I love it.